l'hora de fer més segur el nostre lloc de feina, en aquests moments que estem vivint, tota precaució és poca. Per això, des de Plusfresh ens estem esforçant des de l'inici per garantir la màxima seguretat tant de les nostres clientes i clients com del nostre personal. Per fer-ho possible, hem implementat una gran quantitat de mesures durant tot aquest temps. A les entregues a domicili no entrem dintre de les llars i estem utilitzant guants, mascaretes i gels desinfectants per garantir la seguretat de tots. També oferim el servei de clica i recull, amb el que es pot fer la compra online. I després passeu-ho a recollir pel lloc habilitat a la teva botiga. A més, perquè fa a les persones de més de 65 anys hem pres mesures per ajudar-les, protegir-les i evitar que hagin de sortir al carrer. Els treballadors i les treballadores de Plusfresh sempre han estat l'ànima de la companyia. Per això hem intentat maximitzar les mesures de seguretat per garantir el seu benestar dins de la feina, per maximitzar la seva protecció i per fer del nostre espai de treball l'espai més segur possible. Estem increïblement agraïts per la feina que ha fet el nostre personal. Esperem que tot torni a la normalitat el més aviat possible. Gràcies a tots i totes. És el moment de cuidar-nos més que mai. Entre tots ens en sortirem.